A Benicarló, avui s'estrena El fantasma de l'òpera. És una proposta de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló en la implicació d'altres grups i entitats musicals de la ciutat, que bé, ja s'ha presentat, ja s'ha donat a conèixer, però que volem aprofundir una miqueta més avui amb el director de la banda, el senyor Pablo Anglès, que l'hem convidat avui a l'estudi. Benvingut i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Estem a poquetes hores i suposo que els nervis una mica ja a flor de pell, perquè no és un projecte senzill, eh? És un projecte molt ambiciós, és la primera vegada que ho fem en aquestes característiques i la veritat que tota la gent que ha col·laborat, que ha treballat, que està treballant encara, pues ho ha afrontat amb molta il·lusió i moltes ganes i estem segurs que anirà molt bé. Uh-huh. Ara fa pocs dies assistíem, TVU, a la presentació en roda de premsa i veiem la implicació de moltes persones, com diem a l'inici. Però volem una miqueta més als orígens. Senyor Pablo Anglès, com surt la idea de treballar el fantasma de l'òpera, de comunicar-ho a tota aquesta gent i de dir anem a posar-ho a l'escenari? Bueno, les entitats musicals en els nous temps cal adaptar-se una miqueta a noves propostes culturals. Aleshores, jo sé que este musical s'havia presentat en algunes poblacions, aquí prop en Amposta, per exemple, es va fer una adaptació ara fa un temps també, la Lira Ampostina, i bueno, la clau estava en tindre un bon material que és el punt d'inici a partir del qual se pot començar a treballar. Este material jo vaig tindre l'accés a ell i bueno, se m'ha ocorrit la idea, bueno, podríem, per què no, proposar això a una entitat tan important en Benicarló com és la Coral Polifònica, evidentment que és la part vocal molt important, i també el Ballet Lupe, que és la part de dansa, que pense que la qualitat és més que contrastada, i, bueno, i a partir d'ahir pues, me vaig contactar amb el director de la Coral, David Rubiera, i li va aparèixer immediatament molt bona l'opció, i bueno, van començar a tindre reunions, a parlar, i és un projecte que fa un any més o menys que van començar a iniciar, però que m'està treballant cada vegada més increixent, que es diu, fins que avui ja tindrem la culminació. Mm-hmm, molt sí. Bé. Hem de dir que segur que serà un èxit ja davant meu, perquè ja se van vendre moltíssimes entrades en la venda anterior. Sí, no? La veritat que va cobrir, no, les expectatives més enllà. Pareix que en un dia se van vendre, crec que quasi 1.000 localitats, en dos dies pràcticament estava tot esgotat, i de fet se va optar, perquè clar, és un muntatge que requereix un esforç molt gran en quant a local, en quant a vestuari, etc., aprofitar que ja està tot preparat i oferirem una quarta sessió que serà el dissabte, demà dissabte a les 5 de la vesprada. I encara així va ser oferir aquesta opció i en un dia o dos ja s'havia acabat també les entrades. Sentint-lo molt, hi haurà molta gent que ha demanat entrades, podran accedir a les que a última hora se fiquen a la venda, que obligatòriament s'ha de fer així, però voldríem arribar a més gent, però les condicions de l'auditori i les característiques del mateix fan que no puguem oferir a més gent este projecte. Per tant, quatre sessions, avui a les 10, dissabte a les 5 i a les 10, i el diumenge a les 7 de la tarda. Molt bé. Pues això a l'auditori de Benicarló, el Pedro Mercader. Ara volem personalitzar una miqueta, perquè evidentment això és un treball de grup, d'un equip molt gran, però sí, sempre tenim pues, aquells protagonistes, no? Aquelles veus principals que suposo sí, jo que tenen un plus de responsabilitat. Clar, més encara. Sí, la veritat que a veure, qualsevol musical podríem dir que tindrien un plan B en el cas que tinguérem, però en aquest cas, claro, buscar la gent ha sigut una tasca molt, molt agraïda, perquè gràcies a Déu pues, en Benicarló disposem de gent molt preparada en tots els àmbits, i bueno, evidentment qui donarà una miqueta més, tindrà més rellevància són els personatges principals, però cal dir que des del primer personatge fins a l'últim músic, l'últim coralista, l'últim col·laborador en la part, diguem, de l'escenografia, etc., tots han treballat de forma molt desinteressada, tots absolutament, i de forma molt, molt il·lusionant. No obstant així, evidentment, doncs, les veus principals aniran a càrrec, en el cas de Christine, Sílvia Gascón, que recentment ha obtès el premi del Conservatori Professional Mestre Feliu de Benicarló, premi de cant. El protagonista del fantasma serà José Villanueva, el protagonista de Raúl serà Manuel Cerdán, Carlota interpretarà Cristina Burriel, Núria Sánchez interpretarà Mrs. Greg, Enoc Altabàs, Mrs. Fermín, Pascual García, Mrs. André, Mr. André, el mateix David Rubiera també actua, vull dir, i després tota la sèrie de figurants que apareixen en el fantasma, alguns en una forma, diguem, més prolongada en el temps, i altres no tant, però ja t'he dit que tot el món ha col·laborat, ha participat molt, i la veritat que ho fan molt bé, no és per dir-ho, però ho fan molt bé tots. A nivell més personal, algunes complicacions, algunes dificultats a l'hora sí, de coordinar-ho? Bueno, muntar això, el treball s'ha fet autònom, diguem, cada secció pel seu àmbit, diguem, però evidentment el treball és un mes de coordinació a l'hora de tindre sobretot aquesta continuïtat que un espectador vol tindre en aquest moment. Les condicions tècniques de l'auditori fan que sigui complicat,
perquè per exemple la banda pues, som al voltant de 100 músics, però en canvi sols podran actuar 50 músics. Uh-huh. El ballet algo paregut, actuaran al voltant de 12 bailarines. La coral estarà crec que al complet, però estem pràcticament tots enclaustrats en un espai molt limitat. Aleshores ens han tingut que adaptar, però pensem que sense ser un projecte professional, el resultat penso que no ens allunyem molt de lo que pensem que serà una interpretació molt, molt bona, la veritat. Uh-huh. Ara comentava el senyor Pablo Anglès que serà hagut, diguéssim, de quedar alguns músics, no?, que no podran participar precisament per això, per la capacitat. Sí. Però, ho dic per parlar de músics i d'anar creixent, ara fa poquets dies n'acollíeu 11 més a les files de la banda, sí, sí. No? Això, igual que el musical Increixendo comentava, la banda també. Sí, bueno, una entitat musical avui en dia no és com abans, en el qual un músic quan entrava ja tenia una certa continuïtat en el temps. Avui en dia, diguem, el tema dels estudis, la llunyania que tenim de les grans ciutats, fa que quan arriba l'edat universitària tot sigui una mica més complicat de saber dur. Aleshores, si vols que la banda vagi renovant-se, vagi creixent, vagi en definitiva prenent vitamines, tens que aportar una important cantera. Això és el que fem amb Benny Carló i, bueno, podrem fer-ho millor, no tan bé, etc. Però pensem que el nivell de la banda no ha deixat de créixer en els últims anys, ja, i estem parlant de fa prou temps. I d'això estic sincerament molt orgullós i agraït a tota la gent que ha fet possible això, des dels professors en l'escola, passant per la junta directiva, els mateixos músics, les famílies, que també ho pateixen molt. I, bueno, i en el cas de la banda, sincerament, penso que la nostra salut musical és molt bona i esperem que no decaiga. Molt bé. Ara, precisament, este Fantasma de l'Òpera se presenta a poquets dies de Santa Cecília. No podem dir que ja és una manera de fer homenatge a la patrona dels músics, però el mes de novembre en si, pues el teniu molt ocupat, no?, en qüestió d'agenda. Sí, sí. El cap de setmana passat van tindre l'entrada de músics, que és un acte molt bonic, molt entranyable. Ara tindrem este cap de setmana molt intens en el tema del musical, i la setmana vinent, pues, sense deixar de tindre el tradicional concert, com que la banda gran està implicada, i la coral també, evidentment, en este projecte, pues, diguem el que faran una mica més de protagonisme, que tots els anys ho fan, però en la setmana abans, esta vegada invertirem els terminis, diguem, serà la banda juvenil la que actuarà juntament amb les tres seccions de la coral polifònica, la coral Pitiquillo, la coral Quílix i la coral Bobabla, que este any també se presenta, i que també tenen molta il·lusió en fer un bon concert, la veritat. Uh-huh. Podem dir que la salut musical, sí, a dedicar-lo està molt bé. I després tindrem, bueno, els típics, la missa, actes de germanor, i, bueno, en definitiva, és un mes bonic. Algun músic me comentava que no podrà estar este mes, me comentava, dic, no me faig el fet de no compartir este mes amb els músics. I després que s'ha convertit en algo tradicional, i crec que tota la ciutat sap que el mes de novembre és el mes dels músics i dels coralistes també, evidentment. Uh-huh. Ara tenen este repte per davant, que de moment el fixen a Benicarlo, però se qüestiona poder portar-lo més enllà? Sabem que és una proposta gran que mou molta gent, però no ho hem parlat, la veritat, però bueno, tot és mirar-ho, la veritat. Uh-huh. Encara jo no he sentit cap proposta. Pensem que ara estem molt centrats en el que toca. Uh-huh. Les persones més rellevants en el sentit del treball que han desenvolupat, que són Núria en la escenografia, Núria Sánchez, David Rubiera en la part coral, jo en la part, diguem, instrumental, i Lupe en la part de dansa, pues estem molt centrats en aquest projecte, i segur que anirà bé, estem convençuts, perquè la il·lusió la ficarem tota, i ja veurem quan acabe, farem balanç, ja veurem què és el que ens demanda la gent, i plantejam si el continuem fent o no. Ja veurem una miqueta com van les coses. Uh-huh. Ara mateix tenen este repte bé imminent, eh? A banda d'això, l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, prepareu altres coses també així d'envergadura? Ara volem acabar, o almenys de la meva part, diguem, la idea és acabar bé l'any. Tenim inicialment un concert de Nadal, veurem a veure com el plantegem, perquè al retardar este musical, que inicialment se tenia que haver fet el mes d'octubre, pues una miqueta el termini per a preparar aquest últim concert, ja veurem com el plantegem, i, bueno, una vegada acabi el mateix musical, pues ja me ficaré davant de l'ordenador i veurem a veure quines propostes proposo de cara a l'any vinent, i, bueno, ja continuar treballant, perquè una entitat, si volem que estigui viva, no sols té que fer allò que habitualment fa, sinó arriesgar-se a fer noves propostes i, en definitiva, ser ambiciosos, perquè és l'única forma de mantindre aquesta vivo que crec que té la nostra entitat. Uh-huh. Pues la veritat és que tenim moltes ganes, de parlar d'este Fantasma de l'Òpera i de tota aquesta activitat que du a terme l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, i li agraïm moltíssim al director, el senyor Pablo Anglès, que ens ho hagi pogut explicar aquí als estudis de TVU. Que vagi molt bé, molta sort. A vostè i a tots els músics, i fins a la propera. Moltes gràcies.